culpables. No, tu. Va, tonto. Gràcies. Per favor, gràcies. Va, home, va, que al final el de les pastilles se sabrà. Bona nit. Està passant, som en directe a TV3, és 1:53 de nou. Avui hi havia roda de contactes del president del Parlament de Catalunya amb els caps dels diferents partits i a mi m'ha cridat l'atenció aquesta imatge que s'ha repetit avui. Mira, però qui ha d'entrar per aquí? Fins a 7 vegades s'han obert les portes perquè el president anés rebent els líders dels partits polítics. Per tant, després de la jornada d'avui sabem dues coses, que de moment no se sap si hi ha acord per tenir un president i que aquestes dues funcionàries necessitaran anar al fisioterapeuta demà. Sí. Bueno, i el Roger Torrent, el psiquiatre, amb tanta reunió, eh? Sí. Va reunir-se el mateix dia amb els del PP, amb els de la CUP, Home, però no totes les reunions han estat llargues, eh? Amb la CUP i el PP només hi ha estat un quart d'hora. Ha estat visita de metge. Sí, saps? Quart d'hora. A quins metges has anat a la teva vida, tio? Bueno... Tots! Escolta, però com deuen ser aquestes converses d'un quart d'hora que té en Torrent? Jo crec que la cosa, si fa no fa, segur que va així. Mira, a veure... Hola, president. Hola. Votareu el paio aquest, el Sánchez? No. Va nevar l'altre dia, eh? Però a Barcelona no va acabar d'agafar. No. Doncs així 15 minuts, eh? 15 minuts. Quina cosa més poc confortable. Arbitra l'hora. A mi... Incomoditat. Això, imagina't, això amb l'Albiol, eh? Doncs a mi el que m'ha cridat l'atenció és que la CUP ja ha dit que s'abstindrà, sigui quin sigui el candidat, que és una afirmació arriscada. I si ara Junts per Catalunya i Esquerra presenten de candidata a Anna Tarrés... Que és diputada, sí. Què? L'entrenadora de les Gordis, saps? Ella deia. Els hi deien. Estàs gordi. Que no ho estaven. No estaven. Bueno, si ens arriba a entrenar a nosaltres. Hòstia. Bueno, los gordis i los tontis. La CUP no sé si és molt de l'Anna Tarrés, eh? Home, però si la porten vestida d'antisistema, amb una samarreta de Rosa Parks, portant una samarreta d'Ovidi Montlló, portant al mateix temps una samarreta d'Oleguer Presa, sense samarreta... No sé. O què? Bueno, jo només per veure-la ja valia la pena votar a favor de la investidura d'Anna Tarrés, amb aquesta samarreta. És elaborada, eh? Elaborada. Doncs, escolta, a mi m'ha cridat l'atenció d'aquest cap de setmana l'article de Joan Tardà al Periódico en què parlava d'obrir diàleg amb el PSC i els comuns. Sí. I es veu que Junts per Catalunya no s'ho han pres massa bé, però és normal, perquè si vols anar a un bar de swingers, ho has de parlar amb la parella, perquè no s'enteri pel diari. És a dir, si vols fer intercanvi, avisa, no? Que no surti en portada. És diver, això, eh? No el dels swingers. És com el món a l'inrevés. O sigui, l'antiga Convergència acusant Esquerra de fer la puta i la ramoneta. Sí, és tot molt loco, eh? Parlant de locura, aquesta matinada s'han entregat els Oscars, que, perquè ens entenguem, són com els Oscars del cinema. Del cinema. Sí. I a la vegada són el pròleg dels Oscars de l'any que ve, eh? És curiós, sí. Els Premis Gaudí. Que, per cert, a la gala es van sentir discursos molt emotius, però han quedat una mica eclipsats per un altre que hem sentit avui mateix. Y voy a hablar con absoluta claridad. Yo puedo asegurarles a ustedes que haré todo lo que pueda y un poco más de lo que pueda si es que eso es posible. Y haré todo lo posible e incluso lo imposible si también lo imposible es posible. Un crac, diuen aquí. Per aquí diuen un crac. Qui diu un crac i mig? Qui dona més que se l'emporta a casa, eh? És el que veu, eh? Mare meva, és un crac, té raó. El que no és impossible és que avui ens envieu preguntes sobre Hollywood, ja que és el matí després dels Oscars, amb el hashtag Està passant TV3.
Tots tres som experts en Hollywood. En Jair, per exemple, té una estrella al Passeig de la Fama. Bueno, és un gomet que vaig posar jo. Bueno, però encara hi és. I molta gent no ho sap, però els premis Òscar es diuen així, inspirats en l'Òscar Andreu. Sí. Però a mi el que m'arriba a terra no és l'espasa. De tota manera, els peus, les cames, és molt desagradable. Va, som-hi. Molt bé. Moltes gràcies. Avui és dilluns, dia 5 de març. És el dia després que se celebrés a Barcelona la primera manifestació en favor de Tabàrnia. Una manifestació on es van sentir càntics com aquest. Si el càmera arriba a contestar aquí... Avui hi hauria una nova oferta a Infojobs per ser càmera de TV3. Avui estan d'enhorabona aquests manifestants perquè us volem parlar de Tabàrnia, que, a diferència del que li agradaria a Bertín Osborne, no és la Fira Internacional de les Tavernes. Saps? El Bertín diu, me he acreditado para ir a Tabàrnia 2018. No. Pels seus creadors, Tabàrnia és un projecte de territori que estaria format per les àrees de Catalunya que no tenen majoria independentista. Arran de la victòria de Ciutadans a Barcelona i a Tarragona, es va començar a defensar una nova comunitat autònoma formada per aquestes dues províncies, i d'aquí el nom de Tabàrnia, que continuaria formant part d'Espanya en cas que Catalunya s'independitzés. Crec que deu ser una broma, perquè, per exemple, a Barcelona ciutat i en 4 de les 10 comarques que teòricament integren Tabàrnia, l'unionisme no va guanyar. El seu president, tot i que ningú l'ha votat mai, és Albert Boadella, famós per haver sigut director dels Joglars, fundador de Ciutadans i també per haver sigut capaç de copiar l'estilisme d'una cacatua. Ahir Boadella no va ser a la manifestació per motius més que justificats. Fent servir la ironia, els organitzadors han explicat que ha intentat travessar la frontera de Tabàrnia, però que no ha pogut. Le hemos votado por telepatía. Eleccions per telepatia, Déu-n'hi-do. Amb garantia, saps? Està clar que si la gent va votar amb la ment, Álvaro de Marichalar va votar en blanc. Ahir... Marichalar estava a la manifestació, però seria injust dir que ell és el perfil de seguidor de Tabàrnia. També li ha donat suport molta altra gent, entre ells 2 dels economistes més reputats del món. Somos los reyes de Tabàrnia, llevamos una coronita por corona. ¡Viva España! ¡Viva el euro! ¡Viva Tabàrnia! ¡Viva Tabàrnia! ¡Viva Tabàrnia! ¿Vale? Venga, aguanta que me tiro yo ahora. ¡Por Tabàrnia, cojones! Si el vídeo ja el veiem borrós nosaltres, imagineu-vos com el veien ells. El lema de la manifestació d'ahir era «S'ha acabat la broma». Perquè, teòricament, els impulsors de Tabàrnia diuen que tot això és una paròdia de l'independentisme. Clar, quan criden Puigdemont a prisió, en canvi, ho diuen molt seriosament. Des del gener, Tabàrnia va passar a ser una plataforma, presidida pel senyor Miguel Martínez, que, veient aquesta foto, és com la versió universitària de Leo Messi. Ahir... Si sembla... Ahir va fer aquest discurs. ¡Ciudadanos de Tabàrnia! ¡Ya estamos aquí! Estamos aquí, a pesar de las adversidades y de que no nos han querido negar la existencia. Primer de tot hem d'aclarir que tots els moviments espasmòdics, la noia que l'acompanya no és la de tipo fijo, sinó una professional de la traducció per sords. Això sí, el Messi tabernès té raó quan diu que han volgut negar l'existència de Tabàrnia. Ha estat un autèntic boicot el que ha rebut Tabàrnia. Només li han dedicat portades El País, La Razón, l'ABC, El Mundo, i fins i tot Televisió Espanyola va interrompre la seva programació per donar en directe la roda de premsa de Boadella com a president a l'exili. Per no parlar de tots els minuts que li va dedicar el Telenotícies de TV3 ahir. No està gens malament per una broma. Jo no recordo que cap diari tragués en portada el nostre amic Pixaner. I això sí que fa gràcia.
La vida és injusta, però si algú ha tingut minuts de televisió a Costa de Tabàrnia és del seu portaveu, és algú que mesos abans que fos popular el concepte Tabàrnia ja el coneixien bé gràcies als esforços d'Antena 3. Un vecino de Barcelona, harto ya de las caceroladas que cada noche organizaban los independentistas, puso música, puso esa música con altavoces en su terraza para que en todo el barrio se escuchara el Viva España de Manolo Escobar y también el himno de la Guardia Civil. Els seus veïns de sota deuen estar encantats. Deuen ser els únics barcelonins que pagarien per tenir a dalt un apartament turístic. Els veïns de sota estan tan farts que qualsevol dia s'independitzaran i crearan Tercer Segònia. I, en fi, un bon dia aquest noi es va convertir en el portaveu de Tabàrnia. No sé gaire res d'aquest noi, que es diu Jaume Vives, excepte que si me'l trobés a una cruïlla condint una furgoneta, li diria «Passa tu, passa tu!» Si de cas, deixem que es presenti ell mateix. Em presento, sóc el Jaume Vives Vives. Quina casualitat, Vives Vives. No, no és casualitat. Els meus pares són cosins. És fort, eh? I no heu pensat, a més, amb la derivada de tot això, que és que ell és el seu propi cosí segon. Per tant, el dia del seu aniversari s'envia un WhatsApp felicitant-se. De tota manera, si alguna cosa deixa en evidència Jaume Vives Vives, són els seus propis tuits. Entre els seus impulsors hi ha Jaume Vives, que actua com a portaveu. Periodista que a través de les xarxes socials i de diverses publicacions digitals defensa plantejaments obertament homòfobs, xenòfobs i masclistes i que ha donat veu a dirigents d'extrema dreta. El dubte ara és saber si la gent que va anar a la manifestació estava al corrent de tot això, perquè no va ser poca gent. El tema de las cifras es una guerra sin cuartel que se desata en cada manifestación. Si hablo desde el corazón, te voy a decir que éramos 2 millones. Vale. Vamos a hablar desde las matemáticas. No, home, en sèrio. Des de les matemàtiques de la Guàrdia Urbana, 15.000 persones, com el concert d'OT del dia abans al Palau Sant Jordi. 15.000 persones, entre les quals no hi havia cap dirigent de Ciutadans. Potser perquè a mesura que hem anat coneixent detalls del que s'amaga darrere de la plataforma per Tabàrnia, els partits unionistes han anat canviant d'opinió. Si fa uns mesos Inés Arrimadas feia aquest tuit rient-li les gràcies a Tabàrnia, com també ho va fer Albert Rivera, aquest cap de setmana se n'ha desmarcat. ¿Al lado de qué partido está Tabàrnia? Es que yo le digo una cosa, nosotros no apoyamos la tesis de Tabàrnia, ni el movimiento de Tabàrnia en el sentido de decir que sí que se tiene que independizar Tabàrnia del resto de Cataluña. Es que nosotros lo que hemos dicho públicamente es que es una broma, o sea, lo de Tabàrnia es una broma. És clar, no es pot aplaudir Tabàrnia i al mateix temps criticar els que volen fracturar famílies a Catalunya. Ara, que vigili Ciutadans perquè pot perdre els vots d'Álvaro de Marichalar, els de Tipo Fijo, el Jaume Vives Vives i tots els seus cosins. Ojo! Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Bé, estan passant moltes més coses al món i ens en porta un recull en Jair Domínguez. Hola. Bona nit. Bona nit tingueu. Què destaquem de la premsa d'avui? Bé, avui m'agradaria començar amb premsa local. La usuària Kika es fixa en la maquetació de la portada del Punt Avui, edició Girona. És una notícia que parla del rei Felip VI i príncep de Girona fins ara, fins aquí tot normal, però la columna del costat porta una notícia que parla de Girona, terra d'acollida d'espècies invasores. Ostres, quina mala sort, que hagin coincidit de costat les dues notícies a la portada. Mala sort, mala llet. Bé, se'n parla poc de la feina dels maquetadors, feina excepcional que fan, i de la feina dels que fan els subtítols també. Al Telenotícies Vespre de dijous, el nostre estimat Toni Cruanyes va donar la notícia d'una baralla entre un noi i un guàrdia urbà a un bar de Lleida. Digue-li baralla, digue-li policia hostiana, un xaval. I va mostrar el testimoni de la propietària del bar. Sí, solo yo, limpia. Policía a mí consigo. Para qué cosa yo no sabemos. Hi ha somriures de confusió
perquè potser us ha costat una mica entendre, deu ser perquè el bar es diu La Cordobesa i la senyora parla amb un accent andalús molt tancat. A veure, la senyora fa un esforç per parlar castellà i tu, pel que veig, has fet la trampa de tapar els subtítols. M'has enganxat. Aquí volia anar a parar a la mai prou reconeguda feina de fer subtítols. Literalment, la senyora va dir això. Sí, solo yo, limpia, limpia. Policía mi con chico pala palaque. Palaque, cosa que yo no sabe. Però els nostres companys, fent una tasca brutal, van escriure estava sola netejant i van entrar el policia i el noi barallant-se. El per què, jo no el sé. O sigui... Està bé. Molt bé. Molt bé, molt bé. Està molt bé. Pala palaque. Del pala palaque. Palaque. Palaque, no? Sí. Del pala palaque han de dir tot això. És com trobar un fragment de la pedra de Rosetta així i desxifrar el codi de Moravi i els manuscrits del Mar Mort i tot. I de la... Bueno, espectacular. I de la xinesa de Lleida anem al xino de Perú, que tots recordeu. Home, el recordo amb molta estima, però jo pensava que havien plegat. Només l'edició digital. Si han arribat a la conclusió que l'aposta és per la premsa impresa i no per la digital, ja entens tota la resta del diari. És aquest fabulós diari en format 4 terços. Sí. Jo me'ls imagino quan van sortir els iPods, van dir, no, nuestra apuesta és por el Discman. Sí. Però l'has anat a comprar? No, era broma. Jo que vaig dir que agafaria cada setmana un vol charter fins a Perú, no. Una amiga del programa, la Tere, que és una catalana del Perú, com ella diu, ens envia 3 diaris peruans a canvi que saludem a la seva sogra, o sigui que, doncs, un petó Àngels des d'aquí, des del nostre programa, i moltes gràcies per tot això. Molt bé. Escolta, deixa'm veure el diari, sisplau. Sí. Perquè em crida molt l'atenció. És que... És molt petit. És molt petit. És molt més petit del que m'esperava. Sí, bueno, és el primer cop que sento aquesta frase. Al Perú, els diaris són petits perquè... No, perquè després la gent es pensa que fas 2 metres quan surts a la tele. Sí. És més petit del que pensava, no? Bueno, doncs em sap greu, senyora, és el que hi ha, no? Són petits perquè estalvien paraules. Mira, presidente venezolano afirma vendrá en abril y primera ministra dice no entrará a cielo peruano. Si posessin tots els articles, adverbis i puntuació, el diari tindria 80 pàgines. És un tema periodístic ràpid, era de la informació, no? De tota la informació que dona, em quedo amb aquest advertiment de salut. Aumentan casos de chikungunya en Piura. Caram! Se informó a los vecinos de Catacaos, Castilla, Chulucanas y Huancabamba. Ah, els de Huancabamba també? Els de Huancabamba també. Sí. M'havia preocupat. M'ho he hagut de llegir 2 cops perquè al principi es pensava que la chikungunya només arribaria a Chulucanas, però al final ha arribat a Huancabamba. Tranquils que la chikungunya no... Es pot fer broma de la chikungunya i no del dengue, que és el que realment està matant a la gent, no? La chikungunya és una cosa... La chikungunya diu, ai, tinc una mica de chikungunya. Sí. Pues mira... Ha de ploure. O li han de tallar el cervell, una mica... No se sap, és allò. En fi, més premsa internacional, notícies de Navarra, que com el seu nom indica ens porta notícies d'Argentina, com aquesta. Un hombre de 36 años se presenta borracho al examen de conducir. Semàfor verd per aquest senyor, apunteu-lo, gomet verd. Està molt bé. Però què dius? Està molt bé. Cartes sobre la taula. Miri, jo vinc borratxo. Si no li agrada, no em doni el carnet. Almenys no enganyo a ningú, no? Però això ha de ser delicte, no? Algun tipus de delicte? Ser idiota del cul, però no sé si està tipificat com a tal, no? M'agrada molt la part de la notícia on diuen hablaba con dificultad, por lo que los funcionarios no tuvieron duda de su estado. Per aquesta norma, la meitat de concursants de Gran Hermano haurien d'estar a Estremera. I potser la senyora del bar La Cordobesa també, però no és el cas, i des d'aquí una abraçada. Moltes gràcies, Jair. Tornem de seguida, no marxeu! Moltes gràcies. Seguim a Està passant. Ens acostem a 8:45. És el moment de conèixer què ens estan preparant els companys dels serveis informatius de la casa. Anem a saludar ja en Toni Cruanyes. Bona nit, Toni.
Bona nit. El president del Parlament ja ha proposat oficialment Jordi Sánchez com a candidat a la presidència de la Generalitat després del preacord entre Esquerra i Junts per Catalunya. Ho ha anunciat fa poca estona, després de la ronda de contactes amb tots els grups parlamentaris. I, de fet, d'aquí 24 o 48 hores, com a màxim, Junts per Catalunya i Esquerra anunciaran l'acord complet per la formació del nou govern. També preparen un document per intentar sumar in extremis la CUP a l'acord d'investidura. Els seus vots, recordem-ho, són imprescindibles. I l'altra notícia del dia, Itàlia dimiteix l'exprimer ministre Matteo Renzi per la derrota del seu partit, mentre el país viu avui el que sembla una situació ingovernable. L'euroscèptic Moviment 5 Estrelles és el guanyador de les eleccions d'ahir, però no té aliats, mentre que el bloc de la dreta, la Lliga Antimigració, ha passat al davant de Forza Itàlia de Silvio Berlusconi. Intentarem explicar la complexitat de la política italiana, però també quines repercussions ha tingut avui ja a l'entorn de la Unió Europea. Però que bé que es menja a Itàlia. Oh, sí, molt bé, molt bé. No? Especialment a Florència, Toni? Sí, sí. Ah, sí. Toni, després d'una jornada... Per què ho dius, això? Home, perquè tu coneixes Florència. Sí. Ho sap tot, tothom i és profecia. Escolta, després d'una jornada intensa al Parlament, una pregunta que ens fem tots en aquests moments és: ets molt alt, no? Quan me deixes? Vols dir? Més o menys. Ets més alt? Sí, l'altre dia et vaig veure de cosa seva i vaig dir que és alt. Sí. És alt. Sí. No, faig 1,79. Ole, És molt alt, això? És poc alt, normal. I més que tu. No, més que jo no. Ah, no? Home, l'Òscar és molt alt, eh? Molt tampoc, per ser de l'edat que... Aquí assegut es veu molt clar. Sí, clar, assegut... Seure és democràtic, perquè ens col·loca tots al mateix plànol, però l'alt sóc jo. És com el vàter. El vàter, saps? Tothom, des del rei fins al més humil dels seus súbdits. Sí, però el rei potser té calefacció, una miqueta. Bueno, felicitats pels teus centímetres, Toni. Moltes gràcies. Bona nit. Gràcies. A les 9 en punt... Ens veiem a les 9 en punt, no te notícies més. Sí, deixem-ho aquí. Gràcies. En fi, el turisme no para de créixer, amics, no només a Catalunya, sinó també a la bonica localitat de San Lorenzo del Escorial, a Madrid. Hi ha un grup d'eurodiputats que hi ha anat de visita cultural per veure això, el Valle de los Caídos. En sortir van qualificar aquest monument franquista d'insult a les víctimes. Sí. Ens ho explica l'Òscar Andreu. Òscar. Bona nit, Toni. Això que els eurodiputats anaven convidats, i tu convides aquesta gent i és com les típiques persones que convides a sopar sushi a casa i quan marxa et diuen que molt bé però que el peix estava cru, Una mica de respecte. Si et conviden, no? Sí. Bé, avui explicaré coses del Valle de los Caídos, però no ho faré aquí, sinó a la pantalla! En fi, la pantalla, sí. El Valle de los Caídos. Aquí el tenim, és un conjunt arquitectònic en què destaca la creu cristiana més alta d'Europa, 150 metres. No ens cabia tota a escala 1, així que l'hem reduït en una fotografia. 150 metres de creu que ens recorda que Espanya és un estat laic. D'acord? Jo no sé l'alçada que tenia Jesús, menys que Toni Cruanyes, segur, però segur que li sobrava creu per totes bandes. Sí, pels costats i per dalt. Clar, efectivament, aquesta és la creu de 150 metres, doncs Jesús, a escala real, seria... Hola, sóc Jesús! Em sobra tot això! Talleu-vos una mica, que fins i tot per mi, que sóc Jesús, és massa, no? Tot això, de dir, ja me la col·loco jo, ja me la porto jo del meu puesto. Bueno, no, és que clar, és que amb aquestes proporcions és com clavar un clic de Playmobil en una sequoia gegant, de dir, bueno... Sí, però queda clar la metàfora. Avancem. Sí. Es calcula que 2.000 presos van participar en la construcció del Valle de los Caídos. La muntanya ja venia, diguem, és tota la resta que va molt picat i molt fortet. Presos republicans de la Guerra Civil. Exacte, i en condicions d'esclavatge.
tot i que hi ha qui argumenta que no eren esclaus perquè cobraven. Concretament, cobraven, tenim les dades, dues pessetes de l'època. Diu aquí en aquesta notícia, el salario diario recibían 2 pesetas los presos, pero se les descontaba 1,5 pesetas per manutenció y los otros 50 céntimos era el importe que se les entregaba. Bueno, no és mala idea, eh? Jo els podria descomptar també el 75% del sou a tots a canvi d'un entrepà de xòpet. Tio? Sí, bueno, però potser no ens ho correríem tant. Bueno, no sé, fins i tot el pare prior de l'abadia, que hi ha allà, en una entrevista va dir: los presos, aquest és el pare prior, i va dir: los presos venían a trabajar al Valle de los Caídos porque aquí vivían mejor. ¿Comparado con qué, nona, no? Sí. Santes, gràcies. A veure si resultarà que era un balneari i no ho sabíem. Sí, bueno, un balneari, exacte. Dictador, ciudad de fachaciones, ¿no? Bueno, no. Dictador. Sí. M'esteu aplaudint cada cosa. Dictador, sí. Dictador, jo crec que és el pitjor acudit del dia, no? Estem d'acord? Sí? És el pitjor acudit del dia, sí. Molt bé. Bueno, Dictador. Dictador, ciutat de fachaciones. Diguem-ho tot, enfonsem-nos fins al final. Bé, també et dic, Toni, que potser no ens hem de prendre massa seriosament aquest senyor, perquè a la mateixa entrevista, el padre Prior, a la mateixa entrevista he trobat això. Diu, foto d'unes humitats que han aparegut, no? T'ajudo. Han aparegut, gràcies, Toni. Perquè, clar, amb tant de dibuix. Sí, hi ha palinceps. Vale, us explico. Diu: foto d'unes humitats que han aparegut en l'interior de la basílica i a la que els monjos creuen que es dibuixa el rostre de Crist. Jo no veig la cara de Crist aquí. S'ha de tenir molta imaginació. Jo el que sí veig és una mena... Sí que hi ha la perruca, diguem, o... La melena. No, els cabells. Melena és una altra cosa, però... Els cabells. Sí. Que seria el Jesús de Juanjo Sáez, no? Sí, sense cara. Sí. Sense cara, sense ulls, de mira que ha venit Juanjo i tal. Bueno, s'ha de tenir molta imaginació. Bé, com sabeu, allà, al Valle de los Caídos, hi ha enterrat en Francisco Franco. El que potser no sabeu és que el govern de Rajoy s'ha gastat 1,8 milions en obres al Valle de los Caídos dels anys 2012 al 2016. És a dir, hem de canviar les finestres, que no tanquen, els poms a les portes, no sigui cas que ressusciti i no pugui obrir, no? En fi, deia que aquests anys, del 2012 al 2016, atenció a la dada, es van retallar 10.000 milions d'euros en educació. 10.000 milions d'euros, aquí el tenim. A aquella època, quasi 3.000 milions en dependència. Quasi 3.000 en dependència. I 1.700 milions en energies renovables. 1.700 milions en energies renovables. Eren els anys durs de la crisi, no? Sí, i no he trobat la dada de quan han retallat en memòria històrica. Sí que l'he trobat. Sí que l'he trobat. Això han retallat en memòria històrica. Preguntan que por qué no derogó la ley de la memoria histórica. Bueno, y ha dejado algunas medidas más del anterior de la memoria histórica, la asignación presupuestaria en los 4 presupuestos que ha hecho este gobierno, bueno, los 5, ha sido 0, la media 0, porque fue 0 todos los años. Sí. La media es 0. La media es 0 porque fue 0 todos los años. Todos los años. Es un crack. No, pero las matemáticas, Matemàtiques, molt bé. El tio, bueno... Xapó, barret, en fi. Si us queda un regust amarg amb aquestes dades, no patiu, perquè al Valle de los Caídos podeu comprar sempre una deliciosa piruleta amb la creu franquista. Sí, amb gustet de... Però sí, a més és blanc i negre, és... Bueno, sí, blanc i negre, com vols que sigui? No, vull dir que... Sí. És un regal per nens una mica fúnebre, no? Sí, bueno, nens... el que sigui. Bueno, el Valle de los Caídos no és l'única cosa franquista que ha rebut subvencions públiques. Parlo, evidentment, de la Fundació Nacional Francisco Franco. Aquesta és la pàgina web, no entreu tots a l'hora que la tombareu. Aquesta pàgina, els seus objectius, diuen, és difondre, els de la Fundació, difondre la memòria i obra de Francisco Franco. Suposo que amb obra es refereix als seus quadres, perquè pintava. Aquí el tenim en un moment, no sé si està demanant un taxi, aixecant o pintant... No, pinta amb el pinzell. Perquè aquí té la paleta, aquí té més pinzells, tot això és un pinzell i aquest és un barret que li pintarem una pluma, no? Directament.
Però llavors pintava, en Franco. Sí, Franco pintava. Mireu aquest autorretrat que hem trobat al diari El Mundo. És un autorretrat, és una selfie d'ell mateix, autoselfie, s'ho va pintar ell. Era un pintor molt hàbil perquè amb què pintava si tenia els prismàtics a les mans? Exacte, visualitzeu, el senyor ho ha visualitzat, visualitzeu el vostre cap. Oh, quina imatge! Sí, doncs treu-li un testicle. En fi, deia... No. Prou. Deia que el govern del PP va subvencionar la Fundació Francisco Franco precisament aquests dies torna a ser notícia perquè el seu nou president és en Juan Chicharro Ortega, que és antic ajudant del rei Juan Carlos, d'acord? Antic ajudant del rei Juan Carlos, és el que acabo de dir. M'estàs dient que els Borbons i en Franco tenien amics comuns? Sí, tio, jo m'he quedat també de pasta de moniato, Sí. Chicharro sempre ha destacat per ser un home moderat. Això és del 2013, 4 anys abans de l'1 d'octubre, que deia la pàtria és anterior i més important que la democràcia. Primer va ser la pàtria, després Déu, i després quan Déu va veure Espanya, farem alguna cosa, i diu, això abans de l'1 d'octubre, si los mecanismos de defensa de la Constitución no funcionan, entonces... I punts suspensius. Ui! Rellene los espacios en blanco. Sí, en Carrero Blanco, sí. No. Què? No. No, que ja es pot dir que la Cassandra, aquesta noia que feia tuits i l'havien denunciat i tal, ha estat absolta. Es poden fer acudits de Carrero Blanco. Bueno, alguns, però no molts. A més, ara Carrero Blanco peta. Va, calla, prou. Va. Gràcies, Òscar. Que passin, Jair. Jair Domínguez. Hem demanat a la gent que ens enviï dubtes sobre Hollywood. Quines preguntes hem rebut, Jair? Hollywood, doncs mira, preguntes com aquesta, aviam si la tenim, sí, de la Marina Gerner Borràs. Si volgués optar a un Òscar, he de fer una pel·lícula on els joves d'institut siguin persones de 30 o 40 anys? Perquè recordeu, per exemple, a Gris, la pel·lícula, representava que tenien 15 anys. Sí, i ja tenien... Bueno, John Travolta ja en tenia 73, aleshores. Olivia Newton-John podria fer el paper d'ella i de la seva mare. De la seva mare, que estava estupenda, sí, però ella era gran. Com a adolescent, no. Més de 15 anys ja tenia... O en aquella fabulosa sèrie, Dawson Crece, que no podia créixer molt més, era un senyor amb barba ja. Dawson, solo tienes 14 años, cony. No, també li passava a Joselito. Ah, sí? Joselito, que era un nen prodigi. Però era gran. O sigui, era un senyor prodigi. Bueno, anaven retenint-lo perquè pogués fer més pel·lícules de nen. Jo ho havia sentit, dic, que el tenien una gàbia com un bonsai, perquè no... Dormia amb ploms. Dormia amb ploms als peus i amb els lligat, estacat. Sí, un altre. L'Anna Velasco diu, per què l'Òscar no és anatòmicament correcte? No tu, Jo sé, veig que em coneix bé, no? No, què és la correcció anatòmica? Això és un perill. Correcció anatòmica... Tots som diferents, tots som iguals. I tirant cap a... no tinc por, Sí, tots som súpers... Exacte. Etcètera. Fiu. Bueno, aviam, és una figura. Cadascú com és i... alegria. Però està molt bo, no, l'Òscar? Home, està fort. L'Òscar Dalmau, dic ara, l'Òscar Dalmau. Sí, home, sí. L'Òscar la figura. Ho hem de deixar córrer, amics, ens veiem... Demà no? No, demà hi ha futbol. Demà no, que hi ha Champions. Dimecres. Gràcies, adéu-siau.